Aquest vídeo tutorial és per aprendre a com penjar un vídeo a Moodle. El primer de tot que hem de fer és gravar el que volem i després penjar-lo a OneDrive. Per això hem d'anar en els OneDrive que ens facilita la universitat, posar les nostres claus d'accés i iniciar sessió. Una vegada iniciat la sessió, el que hem d'elegir és el OneDrive. La següent passa és pujar l'arxiu de vídeo que ens han gravat. Simplement basta arrossegar, com podem veure, arrossegar el vídeo. Esperarem a que se pugi. I una vegada pujat, el que hem de fer és comprovar que estigui en privat i compartir l'element, l'enllaç. Com podem veure, aquí posa qualsevol usuari per editar-ne. Nosaltres no volem que editin, per tant, el que hem de fer és clicar aquí, deixar aquesta opció i llevar permet edició. Aplicam i copiam l'enllaç. Una vegada copiat l'enllaç, hem d'anar al nostre curs, editar l'edició i afegir una activitat o un recurs. En aquest cas, el que hem d'afegir és una URL. Afegim, li posam un nom i copiam l'enllaç en aquest espai. Deixem els canvis i tornem al curs. I ja tenim el vídeo penjat, com podem veure.